I veurem les aplicacions mèdiques de mòbil i tauletes més avançades del moment. N'hi ha que ajuden a superar fòbies com la por de les aranyes o de volar. Les aplicacions per a mòbil han obert tot un món de possibilitats pel sector sanitari. Les últimes novetats es poden veure aquests dies en un congrés a Barcelona. És la quarta vegada que es fa i aquest any s'hi han presentat aplicacions per detectar drogues, per fer consultes pediàtriques o per fer front a les fòbies. Daniel Roig, empresari de noves tecnologies, té por de volar. És per lluitar contra aquesta i altres pors que afecten milers i milers de persones que ha desenvolupat amb l'ajut de psicòlegs la primera aplicació per a telèfons intel·ligents per autotractar les fòbies. El sistema, que es comercialitzarà a l'abril pròxim, permetrà mitjançant la càmera del mòbil projectar la imatge d'una agulla al braç per parlar d'algunes de les pors més habituals. A més, amb el suport d'un visor, el pacient amb pànic a volar es podrà exposar progressivament i tractar-se sense sortir de casa. Potser d'aquí uns anys, quan vagis a la Seguretat Social, et prescriuran que et descarreguis una aplicació, igual que avui en dia vas a la farmàcia a comprar-te un medicament. Una altra aplicació de salut és iPediàtric, adreçada a pares de criatures de 0 a 12 mesos. L'aplicació els ajuda a detectar els símptomes, per exemple, en cas de diarrea del seu fill. Donem als pares un consell de com actuar en funció d'un símptoma que ells detecten o observen en el seu fill. Però considerem que el diagnòstic és només el metge qui pot donar-lo. A cavall entre les aplicacions de salut i la seguretat, Vinciport és un detector de drogues que ja utilitza la policia local de Madrid. El telèfon mòbil fotografia i analitza les mostres de saliva i emet el veredicte. Pero podemos extenderlo también a otros tipos de test, por ejemplo, test de enfermedades infecciosas, que pueden ser de mayor utilidad en el tercer mundo, por ejemplo. La relació entre professionals de la salut i pacients serà cada vegada més tàctil. Els Estats Units ja utilitzen diàriament aquestes aplicacions de salut el 16% dels ciutadans. Segons alguns projectors de futur, es preveu que d'aquí a 4 anys això generi un negoci de 23.000 milions de dòlars. Salvador Sala, TV3, Barcelona.